crear una gran varietat de cúpules i ponts d'un metre quadrat a partir d'una setantena de peces d'un sol tipus. Aquesta és la dinàmica de l'EMOT, el nou joc de construcció de l'Escola d'Arquitectura de la URB, dirigit a nens i nenes de més de 6 anys. Els seus autors, Albert Samper i Josué Andreu, han adaptat el joc basat en els patrons geomètrics de Da Vinci i n'han adaptat la mida, el pes i el cost. Fa molts anys que a gran escala desenvolupem aquestes estructures a instituts de secundària, centres culturals, a biblioteques, i després de realitzar aquests tallers la gent sempre ens preguntava on podien comprar aquest joc. Aleshores, el que hem fet és repensar en escala i ajustar-ho i fer-ho més accessible. Amb aquest nou disseny més accessible per a tothom, els autors del joc confeccionen les peces a partir de fusta compactada i reciclada i ho empaqueten amb material 100% sostenible. En aquest sentit, l'EMOT vol ser un joc educatiu en tots els seus vessants. Potencia molt el que és la psicomotricitat fina, la visió tridimensional de l'espai, perquè a l'hora de que vas juntant peces que són, podríem dir que són planes, una amb l'altra van fent un aixecament i llavors tu comences a veure diferents espais que es generen a l'interior d'aquesta cúpula que tu vas muntant. El joc ja es troba a la venda i es pot comprar a través de la pàgina web de la Universitat Rovira i Virgili a la secció de regals.